Ja ho tenim clar, doncs, no? Ja ho tenim clar. Bé, bon dia. Anem a continuar amb el tercer debat d'esta sessió del dijous, el debat que enfronta els equips de la Universitat d'Alacant amb l'equip de la Universitat Politècnica de València, un derbi valencià, doncs, i els dos capitans per a fer el sorteig del torn i de les posicions. L'equip de la Universitat d'Alacant ho farà a favor i l'equip de la Universitat Politècnica de València argumentarà en contra. Començarà Alacant i continuarà la Politècnica de València. Molta sort als dos equips. Recordar, com sempre, algunes qüestions bàsiques per afavorir la fluïdesa i que se pugui fer un debat sense interrupcions. Recordar que no es pot parlar a la sala, al públic especialment, ni fer senyals als participants. Preguem que els telèfons mòbils, en cas que els tingueu engegats, els apagueu o els poseu en silenci per evitar interrompre als oradors i que eviteu entreu i eixir en la sala per generar distorsió i confusió als membres dels equips. Molta sort als dos equips i que guanyi el millor. Instruïu-vos, perquè necessitarem tota la nostra intel·ligència. Emocioneu-vos, perquè necessitarem tot el nostre entusiasme. I organitzeu-vos, perquè necessitarem tota la nostra força. Antonio Gramsci. Bon dia a tothom, soc Mònica Mollà, estudiant de Traducció i Interpretació, i aquests són els meus companys Úrsula Bacalebri, Bàrbara Frases, Cèlia Barceló i Jesús Sánchez Velasco. I venim des de la Universitat d'Alacant. I a la pregunta, cal demostrar uns mínims de coneixements polítics per tenir dret a vot? Nosaltres responem sí. Responem sí amb plena consciència, ja que verdaderament creiem que una societat que vota sense coneixements polítics no pot ser mai ni democràtica ni justa. Vivim moments de crisi, però ja no sols econòmica, sinó també social i moral. La corrupció, les fal·làcies electorals, la manipulació dels mitjans de comunicació, la precarització dels serveis públics i moltes altres lacres que sofrim cada dia les ciutadanes ens han sumit en una crisi de descrèdit polític sense precedents. A mesura que avancem, la societat s'interessa menys per la política institucional i s'implica menys i d'una manera molt més superficial en les diferents preses de decisions, que al cap i a la fi els van afectar d'una manera o d'una altra. Com Gramsci, nosaltres creiem en una democràcia real i del poble, i aquesta és la nostra proposta de futur per a poder assolir-la. L'equip de la Universitat d'Alacant no s'estanca en el continuisme estèril que defensen les altres posicions. Les nostres democràcies tenen un problema. Democràcia és, per definició, el govern del poble. Si el poble no sap, no creu, no sap què ocorre amb els seus vots, creu realment, companys de la Universitat Politècnica de València, que està realment governant? Creu realment, companys, que pot governar? Nosaltres creiem que no. El que nosaltres defensem és un govern del poble, però un govern del poble conscient, legítim, basat en el raonament i el pensament crític. Per això, creiem que per assolir una democràcia gestionada per un poble que realment la controla, una democràcia gestionada per un poble
que no es deixa dur pel bombardeig propagandístic dels mitjans de comunicació, per el descrèdit o per la falta d'informació. En definitiva, creiem que per assolir una democràcia real, una de les vies és el requeriment d'uns coneixements polítics mínims per exercir el dret a vot. Com hem dit i volem remarcar, aquest requeriment és una via, una eina, un mitjà, però mai una fi. La nostra fi és contribuir a la millora de les nostres democràcies, així com també de la nostra societat en general. Aspirem a construir una societat formada, crítica i preparada per a decidir sobre el nostre futur. Per això nosaltres volem dotar de totes les eines, volem dotar de totes les facilitats per a que tothom pugui accedir als coneixements bàsics, és a dir, a la informació necessària. L'accés que nosaltres estem proposant seria un accés lliure i gratuït, evitant d'aquesta manera desigualtats i votants hegemònics. Instruïu-vos, perquè necessitarem tota la nostra intel·ligència. Proposem fomentar l'educació en tots els àmbits. Volem treballar per a dur la informació crítica i objectiva a tots els sectors de la societat, perquè volem crear individus conscients, crítics, capaços, perquè sabem que el coneixement permet als ciutadans distingir millor entre els seus interessos, d'una banda com a individus propis, però d'una altra banda també com a membres d'un grup, és a dir, de la nostra societat. Com deia Sòcrates, el coneixement us farà lliures. Emocioneu-vos, perquè necessitarem tot el nostre entusiasme. Volem que la societat recuperi la seva confiança en les institucions i que retorni al poble el poder que ha perdut. Volem fomentar la participació ciutadana i empoderar amb el coneixement. Volem empoderar a les persones perquè assistir a votar siga alguna cosa més que el simple fet d'introduir un vot escèptic dins d'una urna. I organitzeu-vos, perquè necessitarem tota la nostra força. Proposem crear espais de debat on la gent pugui anar a informar-se, escoltar altres punts de vista, donar els seus propis. Per tant, nosaltres creiem que el requeriment de coneixements bàsics a l'hora de votar esdevindria una simple eina de suport, recolzada en les millores d'accés al coneixement i a la política institucional. Aleshores, nosaltres defensarem fermament la nostra posició basant-nos en dos arguments principals. 1. Només amb coneixements pot haver democràcia. I 2. Votar és un dret, però comporta responsabilitats. L'equip de la Universitat d'Alacant creu que les coses realment poden millorar. Rebutja totalment l'immobilisme acomodat i vol contribuir a la millora del sistema democràtic, polític, electoral i de la societat en general. Per tant, nosaltres defensem fermament que cal tenir uns coneixements polítics mínims per a poder votar. Moltes gràcies. Un caminant va arribar a un poble, on no veia ningú pels carrers, per cap dels carrers. Continuava caminant pels carrers fins que d'una porta mitja oberta va escoltar una veu que deia «Però què fa? Està boig? Vaig a Cent, ahí està la 40 maula». Ell es va girar, va veure un caragol en la paret, un caragol inofensiu. Va preguntar «Això?» I la veu li va dir «Sí, espai, és molt perillosa». Va agafar el caragol i el va esclafar. Només un caragol. Però quan ho va fer, del poble van eixir els habitants contents per sentir-se lliures de nou. El caminant, el viatger, va continuar el seu camí i va arribar a un altre poble que tenien un problema amb les rates. Ell el va solucionar portant un gat. El poble estava content d'alliberar-se de la plaga i quan ja se n'anava el viatger li van preguntar «Però quan s'acaben les rates, el gat què menjarà?» I ell va contestar «Que menge com vosaltres». El problema és que el poble va entendre que se vos menja a vosaltres i tots van córrer assustats, espantats d'aquell nou monstre, fugint de la 40 maula. Bon dia, soc Miquel Matoses i junt amb els meus companys Raimon Calabuig, Pau Vaquero, Josep Mas i Paula Paniza, representants de la Politècnica i tots nosaltres enginyers, anem a explicar per què ens oposem a la pregunta de si cal demostrar un mínim de coneixements polítics per a tenir dret a vot. No, no cal. No cal perquè, igual que en el conte de la 40 maula, és un primer pretext, és tenim por a una cosa inofensiva, com demostrarem nosaltres. Però una vegada superem aquesta por, ens vindran amb una altra por, també irracional, perquè el problema no és el caragol, el problema no és el gat, el problema és la por. Per això, començaré llegint
de la Declaració Universal de Drets Humans, l'article 21.3. La voluntat del poble és el fonament de l'autoritat de l'Estat. Aquesta voluntat ha d'expressar-se mitjançant eleccions autèntiques, que hauran de fer-se periòdicament per sufragi universal i igual. Amb això passem al nostre primer argument, un argument polític, que naix de la natura de la democràcia. La natura de la democràcia té, segons els pares, els teòrics que la formularen, l'origen en l'individu, que és lliure i autònom. I com a individu lliure i autònom cedeix part de la seva llibertat per aconseguir un bé major. És a dir, l'individu legitima la democràcia. La democràcia s'articula al seu voltant, no al contrari. L'individu no ha de passar una demostració, encara que només sigui una eina de suport, no ha de demostrar res per entrar al sistema. És la democràcia la que ha de ser legítima incorporant a l'individu. Passarem a un segon argument, un argument social, perquè volem la inclusió. És cert, hi ha problemes, no ens quedem en l'immobilisme. Volem acabar amb l'exclusió, amb els desafavorits. Volem acabar que ells continuen sense participar. I tenim mesures concretes que explicarà la meva companya. Tenim també estudis que relacionen abstenció i nivell social. I tenim altres estudis que expliquen que quan es complica el sistema, incorporant només una simple complicació, l'abstenció ja augmenta, sobretot per als nivells desafavorits, no per als nivells privilegiats. I tenim també un tercer argument, el de l'arbitrarietat del coneixement. En paraules de David Hume, qui té el poder té el saber. El coneixement s'articula quasi sempre de dalt cap avall. Les modes venen de dalt cap avall. El poble es limita a seguir-les. Els que tenen el poder decideixen quin coneixement és l'adequat i quin no. I pensem que això és injust. Pensem que això és arbitrari. Si fixem que s'ha de demostrar un mínim de coneixements polítics, eina de suport, d'acord, però serà un requisit. El poble haurà de passar l'examen del que les elits han considerat que han de saber i que no. Nosaltres creguem que existeix una forma d'exclusió social que Pierre Bourdieu, com la veia molt virulenta, la va definir com a violència simbòlica. És a dir, el poder estableix què és el que importa, quins són els símbols que importen, i el poble els segueix, inconscientment. Per això, establir uns coneixements mínims seria continuar en l'opressió de les classes desafavorides. Per aquests tres arguments, existeix un argument polític. La natura de la democràcia requereix un individu lliure i autònom. Un argument social, volem la inclusió, no l'exclusió. I un argument ètic, el coneixement és arbitrari, no podem fixar un mínim. Per això ens reafirmem en que estem en contra de demostrar un mínim de coneixements polítics. Moltes gràcies. Bé, bon dia a totes. El meu nom és Úrsula, soc estudiant del grau en Filologia Catalana i realitzaré els dos torns de refutacions del meu equip. Bé, els companys de la Universitat Politècnica de València ens han parlat de la por. La política de la por és precisament un dels problemes més grans que tenim actualment. Com si no ha avançat l'extrema dreta a Europa, o com si no personatges com Truman estan aconseguint accedir a la política. La política de la por és un dels problemes que podem solucionar i la por és ignorància, el no conèixer. La por es cura amb coneixement. Nosaltres no tenim por de canviar les coses i sabem que la por és el problema i que el coneixement és la solució. També ens heu parlat de que l'individu construeix la democràcia. Estem totalment d'acord, però crec jo que no coincidim en el que considerem un individu. Un individu no és
una persona independent que decideix sobre el seu futur, sobre el que vota, sobre el que no vota. Això és per a nosaltres un individu. I creiem realment que aquesta condició d'individu hi ha factors que l'alteren, perquè creiem realment que hi ha moments, hi ha condicions on el vot realitzat per aquest individu no és independent, no és fonamentat només en el seu interès o en els valors polítics que ell realment té. Aleshores, ens agradaria que ens explicareu un poc això. Sí, avant, company. Vostè ha parlat, ha relacionat el creixement de l'extrema dreta amb la ignorància. Té alguna evidència que ho recolze? Sí. Em poses l'article de l'extrema dreta? A la majoria de... Com podeu veure, Europa tremola per l'abans de la nova extrema dreta. A la majoria dels països ha modernitzat el discurs i creix clarament també a les eleccions. Quin és el discurs de l'extrema dreta? El discurs de les coses milloraran si tanquem les fronteres. El discurs de les coses no van bé perquè hi ha uns culpables, que són unes persones que simplement venen a treballar. I realment no penseu que si tinguérem un mínim de coneixements, si sabérem que aquestes persones realment no estan furtant-nos el treball, creieu que realment la gent es votaria? Creieu que realment tenim coneixements a aquest discurs simplista i fàcil que utilitza l'extrema dreta arribaria? Sí. ¿Considera vostè que exigir coneixements per a poder participar és la millor forma d'aconseguir que participen les classes més necessitades? És que no veig excloent que exigir coneixements faci que les classes més desafavorides es queden fora del vot. Esteu dient que les classes més desafavorides s'han de quedar fora perquè intrínsecament tenen menys coneixements que els altres? Nosaltres creiem que no, perquè sí que hi ha un problema, i és que les classes desafavorides no els arriba el coneixement de la mateixa forma. Nosaltres el que volem evitar és precisament això. Volem que la informació arribi a tots de la mateixa forma, perquè no creiem que el problema estiga en que les classes desafavorides sàpiguen menys. Creiem que el problema està en que realment hi hagi uns interessos, hi hagi unes hegemonies que realment els interessa que aquelles classes no sàpiguen, no que elles no sàpiguen. També crec que diferim en un altre punt de vista, i és el model de democràcia. Hi ha teòrics que en defensen un i hi ha teòrics que en defensen l'altre. Em pots posar l'exemple de Politicon, per favor? Aquest és un article publicat a la web política Politicon del 2015 que el que fa és una anàlisi dels factors que afecten a l'hora del vot. I a partir de l'anàlisi d'aquests factors, una anàlisi de la democràcia actual i de les propostes teòriques de democràcia. Doncs bé, aquest article explica que hi ha diversos estudis que demostren que hi ha factors externs que influeixen en el vot, com per exemple que ens assemblem més o menys a un polític. Em poses la imatge de les cares, per favor? Com podeu veure, es presenten dos candidats i a un se'l modifica facialment, se li modifiquen els trets facials i a l'altre no. Però els modifiquen per a que un d'ells s'assemble més al votant. Què comprova aquest estudi? Que la gent amb menys coneixements polítics vota al que més se li assembla. Volem realment que sigui un criteri a l'hora de triar els nostres representants? La Universitat d'Alacant no està d'acord. El nostre model de democràcia s'ajusta a l'esperit del sufragi universal, clar, però és que això no es pot permetre. Nosaltres creiem que la democràcia hauria de consistir en el coneixement d'unes opcions i en la tria de la que més s'ajusta a les nostres necessitats i a les nostres demandes. Moltes gràcies.
Bé, bon dia, jo sóc Paula i com ha avançat el meu company Miquel, anem a defensar, anem a demostrar per què no, per què seria tan perillós exigir demostrar uns coneixements polítics per a tindre dret a vot. Ho anem a fer mitjançant tres arguments. Un argument de natura de la democràcia, un argument d'inclusió social i un argument d'arbitrarietat. Però abans m'agradaria comentar algunes de les coses que han dit els nostres companys de la Universitat d'Alacant, tant en la introducció com en la seva primera argumentació. I és que ens han acusat de ser continuistes i de tindre por a canviar les coses. Nosaltres no tenim por a canviar les coses. De fet, tenim una bateria de propostes per a educar a la gent i que la gent estigui més educada i més conscient del seu vot. Del que sí tenim por és del govern per al poble però sense el poble que ells estan proposant. D'això sí que tenim por. Després han parlat de coneixements polítics, que caldria exigir uns coneixements polítics. Hauran de definir què són coneixements polítics, perquè clar, és un terme ben relatiu. No sé si és que pretenen que cada votant conega a la perfecció el programa electoral de cada partit i que nosaltres sapiem el mateix d'agricultura que d'armament o de que tot, o simplement seran uns coneixements... És que no han definit. O sigui, per favor, definisquen què són coneixements polítics. Després, diuen que creuen fermament que no n'hi ha relació entre l'educació i les classes afavorides. Bé, nosaltres no és que ho creguem fermament, és que estem segurs, perquè està així demostrat. Les classes desafavorides tenen més dificultats a accedir a la informació i a l'educació. Bé, després això. Sí? Diuen que saben que les classes afavorides tenen més accés a l'educació. Volen que això seguís sent així? No, i per això anem a fer propostes en educació. Perquè vosaltres han dit una cosa, i han dit que la democràcia no era un fi, sinó que era una eina, que la democràcia era una eina, no un fi, han dit. Han dit que la democràcia no era una eina, era un fi. I quina és l'eina? Perquè per nosaltres l'eina sí que és l'educació, però fer un examen o exigir una demostració de coneixements polítics no creguem que siga l'eina. Bé, passo a exposar els nostres arguments. El primer argument, de natura de la democràcia. La democràcia, ara li concediré la pregunta, vaig a continuar l'argumentació. La democràcia l'entenien els crítics, la definien, els clàssics, en la il·lustració com una plataforma d'igualtat, com a una paritat participativa. L'ésser humà naixien els éssers humans lliures i iguals i per tal de fer una vida en societat havien de cedir part de la seva llibertat, havien de crear un contracte social. I aquest contracte social feia que cediren part de la seva autonomia, part de la seva llibertat, a canvi de poder participar en el govern d'uns pocs, sobretot. I això, en les societats complexes, deriva en una democràcia representativa que s'exerceix mitjançant el vot. M'agradaria llegir l'article 25 del Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics. També podria llegir el dels drets humans, però bé, diu: tota la ciutadania gaudeix, sense cap distinció de les esmentades en l'article 2, quines són les distincions? Raça, color, sexe, idioma, religió, opinió política, origen nacional o social, posició econòmica, naixement o qualsevol altra condició social, gaudeix dels següents drets. I l'apartat B diu: de votar i escollir en eleccions periòdiques i autèntiques realitzades per sufragi universal, igual i per votació secreta. Ahí està la democràcia, aquesta és la poció màgica. Cedim part de la nostra autonomia. Sí, fem el contracte social, però ho fem a canvi de què? A canvi de poder triar, a canvi de poder elegir el nostre govern, el govern que ho farà. Si trenquem això, trenquem la natura de la democràcia. Sí, la seva pregunta? Vostès ens parlen de desigualtats. Creieu que un govern triat amb vots ignorants serà capaç d'acabar millor amb aquesta desigualtat de la que ens parlen? Però què són vots ignorants? És que a mi m'agradaria saber això, què és un vot ignorant i un vot millor. Han tret un estudi de que els polítics, de que la gent vota els polítics que s'assemblen. Jo no veig del tot el problema. No veig del tot el problema. De fet, se parla molt d'això, de que tu tendisses a votar a la gent que s'assembla a tu i per això volem que n'hi hagi quotes de paritat i que les dones puguen accedir en igualtat de condicions a la política, altres eines que han estat desfavorides, perquè volem tindre representants que siguin com el poble. Bé,
Passaré a explicar el segon argument, un argument d'inclusió social, perquè front a la proposta de posar traves a la democràcia, nosaltres volem facilitar la democràcia. Volem anar als sectors de la població que no tenen accés a l'educació, però volem anar i dir-los, no volem anar a dir-los passeu un examen i demostreu que teniu uns coneixements polítics. Al contrari, nosaltres proposem anar a escoltar-los i a tendir-los la mà i a dir-los entreu en el nostre sistema, sense més traves. Escoltem-nos tots. Nosaltres anem a escoltar a vosaltres primer per saber quines són les vostres necessitats, perquè volem fer un govern per a totes les persones i no posant més traves. Perquè com ara demostrarem en diversos estudis, com en l'estudi de els exclosos també poden votar de Braulio Gómez o Manuel Trujillo o en el de Aina Gallego, quan més complex és un sistema electoral, menys voten les classes amb dificultats. Per això, per la natura de la democràcia i per una mesura d'inclusió, diguem que no cal demostrar uns mínims de coneixements polítics. S'escolta? D'acord, gràcies. Bé, els companys de la Universitat Politècnica de València ens han parlat que ells volen escoltar a les classes més desafavorides, escoltar les seues propostes, però és que nosaltres no només volem escoltar-los, volem anar un pas més enllà, volem empoderar-los, dotar-los de les eines, perquè realment el coneixement és el que es fa lliures. Com aquesta gent podrà triar lliurement si no coneix, si no sap? Nosaltres no volem continuar amb el continuisme estèril de dir qui té el poder té el saber, d'acord? El poder té el saber i què passa amb el poble? Nosaltres volem que el poble tinga el saber i aleshores tindrà el poder. Si no canviem això, què farem? Ens parleu de propostes, però encara no n'hem sentit cap. Heu parlat d'educació? Bé, nosaltres també estem totalment d'acord de l'educació, però a més d'una educació igualitària. Un segon, companyera, et dono la paraula, d'acord? I, a més d'aquesta educació, nosaltres volem garantir el vot conscient exigint un compromís amb la ciutadania, perquè creiem que ciutadania és sinònim de compromís, de responsabilitat, i que podem arribar a una democràcia real si realment prenem un compromís amb ella. Podem parlar d'educació, podem parlar de millorar les coses, estem totalment d'acord en això, però vosaltres com garantireu la democràcia? Sí. Has començat la intervenció dient que voleu anar un pas més enllà d'escoltar els més desfavorits. Un pas més enllà és dir, si no teniu els coneixements, no podeu participar? No, anar un pas més enllà és dotar-los dels coneixements. Fer baixar els coneixements del poder i donar-los al poble, perquè el poble tingui el coneixement. Perquè ens heu parlat, el coneixement és poder. Qui té el saber, té el poder. Si donem el saber al poble, no estem donant-li el poder? Però és que no només li donem el coneixement, també li donem la confiança. Li donem i a canvi exigim una responsabilitat. Una responsabilitat perquè la democràcia, com nosaltres l'entrenem, no és cap broma. M'agradaria tornar a l'exemple de Politicón, perquè, com abans us havia dit, teòrics, després d'estudiar aquests factors externs que condicionen el vot i que no tenen res a veure amb valors polítics, amb coneixements polítics, que també ens heu preguntat quins coneixements polítics nosaltres establiríem, perquè dieu que és una cosa arbitrària. Els programes polítics són coses arbitràries? Conèixer quines propostes té el partit al qual vas a votar són coses arbitràries? Són coses que no influeixen en el vot? Conèixer la teva realitat actual no són coses que tots hauríem de saber a l'hora de votar? Bé, continuem, perquè hi ha factors externs que condicionen aquests coneixements que nosaltres creiem que són necessaris per a votar. Perquè dieu,
Ens sembla superbé que una persona vote a un polític perquè s'assembla. Quin criteri polític és aquest? Quin criteri és? Et governarà millor una persona que s'assembla a tu, físicament? Realment pensem això? Vostès ens diuen que hi hauria que demostrar els coneixements polítics mínims, però qui ens diria quins coneixements són aquests que hem de demostrar i aquestes persones també els tindrien que demostrar prèviament? Bé, és que són coneixements que realment són objectius i que estan establerts per la realitat. O sigui, si tu no coneixes la teva realitat, si no coneixes la teva veritat, com pots establir el dret a vot? Qui estableix qui condueix i qui no? Qui estableix qui pot exercir de metge i qui no? Realment ho estableixen criteris lògics, ho estableixen coses lògiques que tots acceptem com reals. Per què no acceptem també com totalment lògic que per a votar has de tindre els coneixements i has de saber quines propostes hi ha? Perquè, com deia Sòcrates, el coneixement es fa lliures. Si nosaltres no coneixem, no tenim la llibertat de triar una cosa o altra amb consciència. Bé, el model al qual nosaltres aspirem de democràcia és un model en el qual la ciutadania tinga consciència plena. Però és que hi ha teòrics que estudien la realitat actual i fins i tot la defensen. Una realitat on el coneixement no és important per a la democràcia, on altres factors com el control de les elits, com la manipulació, com el control dels mitjans de comunicació, són més importants per a la democràcia que el coneixement de la ciutadania. Seria un pa i circ de tota la vida. Nosaltres els donem la sensació, creiem la il·lusió de que els ciutadans tenen la capacitat de decidir, que els ciutadans són lliures, però realment el que estem fent és manipular la seva informació i promocionar la seva ignorància. Perquè, com bé deia Chomsky, una de les eines de la manipulació és mantenir desinformada la població. És que és un doble joc. És fer-nos creure que realment estem empoderats quan no ho estem. Perquè, com bé heu dit, el saber és poder. I nosaltres volem que el poder el tingui el poble. I per això el saber l'ha de tindre el poble, però un saber responsable, perquè després puguem exigir el nostre dret a vot amb consciència. Moltes gràcies. Bé, primer puntualitzar que hem dit que qui té el poder té el saber i no al revés. Vosaltres esteu dient que algú hauria de marcar els coneixements polítics. Bé, sí sabem qui marca els coneixements per a tindre el carnet de conduir, que és el tràfic i tal. Qui va ser? Perquè això haurà de passar per una decisió política, entenc. Aleshores seran els polítics qui marcaran i sé saber. Per això qui té el poder és qui té el saber. Perquè en tant que aquests coneixements s'hauran de demostrar i hauran de passar per una decisió política, algú dirà què s'ha de saber i qui no, i què no. Després diuen, han dit que coneixements polítics seria un poc saber el programa. Bé, saber el programa, com si això fos senzill. Jo recordo estar fent campanya al meu poble i que m'alçara la mà algú entre el públic i me diguera què opines del canvi de la disposició transitòria 9 de la llei de l'IRPF? Que parla de l'abandonament de terres en les àrees perurbanes. Ara ho sé, però en aquell moment no ho sabia. La veritat, no ho sabia. Estava fent campanya, però és impossible que me sabera tot el programa de memòria. M'aneu a negar el dret a vot? M'aneu a negar? Ja estic fora, out del sistema. Home, pense que és injust. És molt injust si han de saber-se tot el programa electoral i de totes les formacions. Bé, un moment, ara li concedeix la paraula. També ens heu acusat de no tindre propostes. I tant que en tenim propostes, en tenim moltes. Per exemple, una, totes passen per l'educació, cap per fer exàmens i demostrar. Una, reformar la llei de finançament dels partits perquè un 5, un 6, un 10% del pressupost siga per a mesures d'informació i d'incentivar la formació política. Una mesura. Una altra mesura, plenar de contingut el Pla Extraordinari d'Inclusió Social que tenim ara. És una llei buida de contingut que ningú s'ha
molestar de plenar? Que ens ho diguen a nosaltres i ens encarregarem de plenar-la amb propostes d'educació, que aquesta és la nostra proposta. Nosaltres estem proposant educació. Una altra mesura, apostes fermes per la paritat, per integrar-nos a tots. Una altra mesura, programes d'incidència electoral en el tercer sector que treballa amb exclosos socials. Una altra mesura, vota a la població immigrant per a que entren dins del sistema. I mesures que ja m'agradaria dir, però només tinc 6 minuts. Bé, després, la seva pregunta? Voldríem puntualitzar que nosaltres estem parlant de coneixements bàsics, no específics. Gràcies. És que quan em pregunta que quins coneixements polítics serien necessaris, heu dit reconèixer almenys el programa. Però bé, si esteu preocupats per els coneixements bàsics, fem una campanyeta, així n'hi ha una proposta i ja està. Però tant com llevar el dret a vot, un poc massa, no? Bé, després parlen d'inclusió. Per favor, una gràfica d'Aina Gallego, de la Pompeu Fabra. Així podeu veure com canvia, introduint una xicoteta exigència, que és inscriure's al cens per a votar. No estem parlant de demostrar els coneixements polítics, només inscriure's al cens. Mireu què passa, que si n'hi ha que inscriure's al cens, al voltant d'un 50% de la població participa dels que no tenen coneixements. En canvi, si no s'ha d'inscriure al cens, és més d'un 75%. Són quasi 25 punts de diferència. Entre la gent més formada, tan apenas se veu la diferència. Però què passa? Això què és? Inscriure's al cens. No estem parlant de res més. Bé, i després el nostre tercer argument. Després de que la natura de la democràcia exigís aquest contracte, dos parts, jo accepte llevar-me part de la meva llibertat a canvi de poder votar, a part de prendre partit. El segon, que és la inclusió de les persones amb més dificultats, és un criteri d'arbitrarietat, un criteri del que estem dient. Qui va marcar aquests coneixements polítics? Entenem que serà una decisió política, haurà de passar. Quin van a ser? Qui diu que un vot està més informat o menys informat? Sí, la seva paraula? I l'educació que vosaltres proposeu per a millorar la societat, qui la decidirà? Polítics també, no? L'educació la decidís cada un, perquè nosaltres, l'educació, a banda de la bàsica, estem parlant de que cada un se forma en una cosa, perquè per a mi és igual l'educació que té un doctor en matemàtiques que un llaurador. És que no entenc per què marcar. Cada un s'ha format en una cosa, cada un tria en què vol formar-se més o menys, però això no el lleva del sistema, perquè ahí està la gràcia, ahí està la pòcima màgica de la que parlem, en què tots aportem del que sabem. És impossible saber-ho tot, és impossible formar-se en tot, però si tots posem el nostre granet de sorra i posem en el que hem volgut formar-nos i el que sabem, veig igual de legítim el coneixement d'un llaurador que el coneixement d'un doctor en matemàtiques. Digues. Estem parlant de coneixements polítics, no coneixements de matemàtiques ni de com s'ha cultivat la terra. Bé, però és que no estan definint... És que, per favor, definisquen aleshores exactament què són els coneixements polítics. Perquè si és com posar el vot en la urna, ja els he dit que fem una campanya. Si és inclusió, interpretació de les lleis i tal, és impossible entendre el programa electoral. Si és més educació, fem educació, però no posem una trava més a la democràcia. Anem a aquesta gent i diguem-los, què necessiteu? Doncs que si és un criteri, el nostre tercer argument, arbitrarietat, no concreten la proposta. Si la proposta és educació, aquesta és la nostra proposta. Entenc que s'han de seure així, al nostre costat de la taula, però la nostra proposta no pot ser posar una franja més, i menys veiem com quan el sistema se complica un poquet, inscriure's al cens, se dispara l'abstenció. Això no funciona. Per tant, per un criteri de democràcia, de natura de la democràcia, un argument polític, però un argument social, d'incloure a la gent, de que totes i tots participem per igual en el sistema, i per l'arbitrarietat de la proposta, per un argument ètic, diguem que no cal demostrar coneixements polítics per a tindre dret a vot. Moltes gràcies. Tal com he començat, amb l'exemple de la 40 maula, primer, una por irracional es transformava després en una altra por. Ells també, primer han definit que la demostració de coneixements polítics seria només una eina.
és una eina de suport que donaria en educació. Però després les seves argumentacions sí que s'han basat en demostrar aquests coneixements polítics. Hem preguntat quins coneixements polítics i ens han dit els programes electorals. Els programes electorals, com bé ha demostrat la meva companya, que participa en política, són molt diversos. No tenim per què saber-los sencers. Hi ha parts que simplement es poden no afectar. Volem un accés lliure al vot, perquè qualsevol trava, per menuda que siga, inscriure's al cens, quan ho fa l'Estat, les classes desafavorides voten més d'un 75%. Quan ho has de fer tu, les classes desafavorides voten prop d'un 50%. Ho deia l'estudi. Creiem que demostrar coneixements polítics seria perjudicial per a les classes desafavorides. També hem dit que el poder, qui té el poder, fa el saber. Decidís quin saber és el que importa, perquè els coneixements polítics es decideixen des del poder. Creiem que és al contrari. En el nostre primer argument, la natura de la democràcia, creiem que la democràcia parteix de l'individu. Per tant, la democràcia no pot exigir uns coneixements. En el nostre segon argument, que demanàvem una inclusió, és cert que hi ha problemes, no ens quedem en l'immobilisme, no podem quedar-nos parats, però tenim altres mesures que no complicarien la situació a les classes desafavorides, que ja tenen prou situació d'opressió. I en el tercer, l'argument ètic, el coneixement és arbitrari. El coneixement, i això és el que han d'entendre, el que nosaltres entenem per coneixement és perquè ens ho han dit des de dalt. Per això, m'agradaria acabar amb el que vostès han dit. Instruïu-vos, perquè necessitarem tota la vostra intel·ligència. Emocioneu-vos, perquè necessitarem tot el vostre entusiasme. Organitzeu-vos, perquè necessitarem tota la vostra força. La vostra, no la nostra. Volem la vostra intel·ligència, no la nostra en els vostres caps. Volem la vostra emoció, no la nostra. Volem que vos organitzeu, perquè vos necessitem a tots. Necessitem canviar les coses, no excloure a ningú. Per això, recordo els tres arguments. L'individu és lliure, d'això naix la natura de la democràcia. Volem la inclusió de les classes desafavorides. Tota trava és una opressió. I el coneixement és arbitrari, estem en contra. No volem demostrar un coneixement polític mínims. Moltes gràcies. El pitjor analfabet és l'analfabet polític. No escolta, no parla, ni participa dels esdeveniments polítics. No sap que el cost de la vida, del pa, del peix, del lloguer o de les medicines depenen de les decisions polítiques. L'analfabet polític és tan animal que s'unfla el pit i s'enorgulleix dient que no sap de política. No sap l'imbècil que de la seva ignorància política naix la prostituta, el menor abandonat i el pitjor de tots els lladres, que és el polític trapella, brètol, servil i corrupte de les empreses nacionals i multinacionals. Zum politischen analfabet, Bertolt Brecht. Amb aquest poema, Brecht pretén escandalitzar, centrar al cap i a la fi la nostra atenció i il·lustrar amb ell un problema molt present en la societat actual, el desconeixement polític. A principis del segle XX, Brecht ja ens parlava d'una societat que no sap de política, però que a més se n'enorgulleix. L'objectiu d'aquest poema no és en qualsevol cas fer un atac personal, ni tampoc defensar que tota la població és analfabeta en política. Es proposem fer una crida, un toc d'atenció, que ens farà reflexionar sobre la realitat social i política actual. Com ja hem citat abans, Sòcrates ens deia: el coneixement us farà lliures, i és que conèixer és saber. Si no tenim coneixements, no som realment lliures i aleshores no podrem garantir una autèntica democràcia. Per tant, un votant desinformat no és un votant lliure, sinó més aviat una titella en mans d'aquells que tenen les eines necessàries per a manipular l'opinió de la gent, com bé ens ha explicat els exemples la meva companya en l'Institut de Refutacions. El sistema que nosaltres proposem dona a tothom les eines necessàries per a poder formar-se des d'una educació pública gratuïta i de qualitat fins a grups locals de debat oberts,
Tot amb la finalitat de crear individus capaços de pensar per si mateixos, crítics amb els seus representants i políticament actius. Hem de ser capaços de jutjar l'actuació del govern anterior abans de donar-los altra vegada la nostra confiança. I aquests són coneixements. Saber què ha fet el govern anterior no són coneixements, sí, són coneixements bàsics per saber si continuarem o no donant-li la nostra confiança. Les campanyes de recol·lecta de vots, sí, no tenim que deixar-nos guiar únicament per aquestes campanyes, tenim que tindre coneixements. Si no, mai aconseguirem erradicar la corrupció, l'immobilisme i el descontent amb la política, que creiem que les vostres propostes no aconseguirien erradicar aquests problemes. I sí, des de la Universitat d'Alacant som conscients que el dret a vot és un dels drets més importants de la nostra societat, però sabem també que aquest dret implica una responsabilitat d'estar format en política. Per tant, un poble, com heu dit vosaltres, un poble tenia por d'un caragol i d'un pat perquè no tenia coneixements. Com deia Nelson Mandela, una ciutadania educada, preparada i informada és una de les formes més segures de fomentar la salut de la democràcia. Moltes gràcies.